Amb l'escalfament climàtic, les meduses s'han multiplicat a Mart. Són més nombroses i arriben més d'hora, ja al mes d'abril, a les xarxes dels pescaires de l'Empordà. Poder algun dia em puc haver tret, no sé, més de 500, perquè si no, no hi cap a la barca. Ja quan començo a agafar unes quantes, ja canvio de feina. Les meduses fan respecte perquè piquen, però podrien tenir una utilitat revolucionària en biomedicina i cosmètica. Això ho suposa el programa científic Colmed, finançat per Espanya i la Unió Europea. Aquest projecte és innovador perquè intenta integrar des de la vessant més social, de treballar amb els pescadors, fins a la vessant més biomèdica de l'aplicació d'aquest col·làgen en el sector de la recerca biomèdica. Hi ha una problemàtica de que quan hi ha volums de meduses poden col·lapsar les xarxes i això els afecta al final a la seva jornada pesquera. I la idea d'aquest projecte va sorgir en què ells poguessin aprofitar aquestes meduses que es pesquen, sobretot de forma accidental, per poder-les aprofitar, extreure'n el col·làgen i aquest col·làgen poder-lo utilitzar per la recerca biomèdica. El col·làgen representa 30% de les nostres proteïnes i forma el teixit cel·lular de la nostra pell, de les articulacions, els músculs i els ossos. Com que en perdem 1% cada any, a partir de 25 anys, el col·làgen genera interès creixent per a aplicacions cosmètiques i mèdiques, en cremes hidratants, gomatge de la pell o cicatrització. El col·làgen se sol extreure dels porcs o els peixos, però les meduses catalanes ne produeixen en excel·lent quantitat i ben compatible amb els humans. La Maria treballa amb els pescaires del Port de la Selva, Cadaqués i Roses. Si veuen meduses, ens avisen, ens ho comuniquen i d'aquesta manera podem introduir les dades en quins dies hi havia meduses, també ens importa en quins dies no hi havia meduses. Llavors nosaltres intentem veure de quina manera aquestes meduses que ells pesquen accidentalment es puguin aprofitar i en aquest cas seria per aplicacions per extreure'n el col·làgen i utilitzar-ho en aplicació biomèdica. Nosaltres apoyem molt aquesta causa, aquest projecte, per veure si en un futur es pot arribar a fer per les farmacèutiques o per, jo què sé, si té una finalitat mèdica o, no sé, o comercial, saps? A veure si es pot fer alguna cosa amb les meduses. El programa Colmed comptabilitza la població de meduses i investiga l'extracció del col·làgen. Aquesta trobada entre la ciència i l'economia pot reduir l'impacte negatiu de la proliferació de meduses, tot portant una solució a la crisi pesquera.